no estem tan lluny de poder viure una vida amb sentit, simplement hem d'entendre una miqueta com funciona la nostra ment, de ser hàbils manegant-la i llavors és com que orgànicament, naturalment, anem entenent quin sentit podem donar a les coses, com podem fer servir que les relacions, la feina, l'oci, aportin a una qüestió més fonamental, més profunda. La gent, perquè sigui, per com ha arribat, li cau bé el budisme d'entrada, en comparació a altres. I hem sentit, hi ha molta gent que diu, bueno, jo si m'he de vincular amb alguna, com si fos una obligació, si m'he de vincular amb alguna tradició, ho faria amb el budisme, sense tenir absolutament ni idea de què vol dir això. Qui fa de mestre té l'obligació de recordar les coses quan no venen d'algú. Entre 16 i 17 anys vaig posar-me a Google, com fa la gent de la meva generació, i vaig posar Retir, Catalunya, o sigui, no sabia, no en recordo quines, però alguna cosa així, no? I llavors em va portar això, clar, hi havia com opcions més grans i tal, no recordo ben bé, però em va cridar molt l'atenció una proposta que hi havia al monestir de Solius,